et faran preguntes segurament. Molt bé. Crec que és bo que entengueu el que és Barcelona Global, que és completament transversal. Els socis que hi són perquè es comprometen per Barcelona i per fer de Barcelona una ciutat millor pel talent i per l'activitat econòmica. El factor realment important avui en el món urbà és el talent. A on vol anar el talent? Perquè allà on vol anar el talent, després hi ha inversió. La capacitat d'un entorn urbà per atraure o no talent passa a ser un element cabdal, fonamental, essencial per a l'èxit d'una societat. L'alcalde de Madrid governa sobre 3 milions i pico de ciutadans amb un àmbit geogràfic del voltant de 600 quilòmetres quadrats. Per la mateixa població i per la mateixa superfície, aquí, el que nosaltres entenem com Barcelona, hi ha 36 alcaldes. És impossible fer un urbanisme fàcil si has de posar d'acord a 36 ajuntaments. Que si no canviem la governança no podrem resoldre els problemes dels ciutadans. No podrem crear les condicions per seguir atraient més talent. Bé, per tant, aquest és un repte molt important i que té unes dimensions fonamentals de les que crec que encara no en som tots prou conscients. El que ens toca a tots, i Barcelona Global és una manera de fer-ho, és comprometre'ns, treballar, tornar-nos a posar les piles i sortir a buscar el nostre futur. I en la medida en la que ens arremanguem i ens comprometem i treballem, doncs construirem el nostre futur. I ho construirem des de l'àmbit de cadascun, socialment, cívicament. I Barcelona Global és un exemple d'això i per això m'encanta explicar-ho i compartir-ho. Moltes gràcies.